És l'opening set, el We Are. És la versió dels Barret de Palla del We Are. Aquí no la canten els Barret de Palla, o potser una mica sí. La canta la Txell Sota. Aquesta cançó s'ha anat actualitzant amb el temps, amb CDs al Japó i tal, amb els nous integrants. La versió del single no té la intro parlada, com hem dit abans. De fet, té una intro maquíssima, molt xula. La lletra en català canvia, perquè ja no diu vine puja, un home on veuràs, així és com acaba la versió del David González. Aquí diu vine, troba el tresor, Carrejado diu One Piece! I ara el que volia comentar és que no sé si us sentiu vosaltres també, però hi ha una veu masculina per sota de la Txell Sota. La meva aposta és que és el Marc Sani. He portat la pista d'àudio aïllada. Cal tindre una mica d'oïda cap al final. Vine, troba el tresor. Aquí és quan crec que més es nota que és... Jo crec que és el Marc Sani. Rere els somnis i els anells, tot cerquem el vent. És el tresor més gran del món i junts el buscarem. Si tu també vens amb mi, serem molt més que dos bons amics. Vine, troba el tresor. Vine, troba el tresor. Sí, perquè estic pensant en quan cante a Shin-chan i s'assembla una m'ha mica, vingut al sí. cap. Doncs jo no sé si això era una dada coneguda o no. Pues realment jo he flipat el mateix. Jo pensava que és una dada coneguda entre fans o alguna cosa que potser ha dit a algun saló del manga o alguna cosa, com la canten els Barret de Palla. No crec que tots volguessin cantar-la i va dir Sani, mira, jo tinc experiència ja cantant. L'han pillat amb mi. Home, si algú ho sap... Sí, si era una dada coneguda, jo la veritat que no ho sabia ni he trobat informació ni res, o què passa aquí. Però